El Lleida Esportiu, l'afició més autèntica, està unida per un símbol, un escut que representa la nostra passió i compromís. La temporada passada vam tenir alts i baixos, vam patir caigudes, però sempre ens hem sabut aixecar, una vegada i una altra. Mesía, les Mesía, que puede buscar el disparo, golazo! Gol, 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 gol! Cada gol, cada victòria ens ha fet més forts. Hem après de les nostres derrotes i ens hem refet amb més determinació. Xuli, Xuli que se la queda, Xuli que xuta, gol! Aquest any volem estar més units que mai per assolir els nostres objectius. Remarem junts, amb el cor a cada partit. Perquè a Lleida Esportiu no som només jugadors i afició, som una família, units per un escut, units per un somni. Estem preparats per lluitar, per donar-ho tot, perquè la resiliència, la resistència és la nostra marca, ara i sempre. Uneix-te, junts aconseguirem grans coses. Som-hi, Lleida Esportiu!